I també en l'Ep Plata, el Sant Antoni va sumar una nova victòria a Sa Pedrera, en aquest cas davant el Cartagena. L'equip de Carles Flores està tercer, a una victòria del Prat i de l'Èstia Menorca. De menys a més, bon partit dels eivissencs, guanyant de 8 punts i sustentat en la figura de Jordi Grimau, amb de 8 punts i màxim anotador. I Vini da Silva, el brasiler, va ser el jugador amb més valoració de l'equip, gràcies aquesta vegada també al seu bon treball defensiu.